conjunt de voluntaris que estàvem fent feina a Idomeni, la idea de l'acampada havia sorgit ja fins i tot estant allà, i en arribar aquí, com que ha coincidit que un gruix de gent hem tornat a casa, doncs vam començar a posar-nos en contacte amb altres col·lectius que estaven també fent feina amb tema de refugiades, els vam plantejar la idea, va semblar que sí, i el dissabte 14, al final de la manifestació, un grup de gent va treure les tendes quan la manifestació va passar per aquí i s'hi van decidir quedar. Vam llegir un manifest una mica en relació a la crisi de refugiades, que parlen de que és una crisi humanitària i en realitat el que volem evidenciar és que és un problema polític i de voluntat política, no de roba ni de menjar. Per tant, vam decidir acampar aquí, a la seu de la Comissió Europea, per visibilitzar aquesta problemàtica i per exigir responsabilitats polítiques tant a l'Estat espanyol com al Govern de la Generalitat, però sobretot a la Unió Europea. La situació que s'està vivint a Idomeni ara mateix és d'un drama escandalós. Com us deia, no és un tema de crisi humanitària, no és un tema de necessitats bàsiques, perquè el voluntariat internacional ja les ha cobert. Evidentment, el govern grec no està enlloc a banda dels camps militars, tot i així necessita de l'ajuda del voluntariat, i per tant la situació ja és de desesperació, la gent està estancada al nord de Grècia, i el tema no és si passen més o menys ganes, sinó que senzillament volen marxar d'allà, no? Era un camí fins a Alemanya, que han vist estancat a la meitat, i es troben tirats a camps, sense saber què fer, sense saber quina serà la següent passa, fins i tot alguns plantejant-se tornar a Síria, que això ja és com una manera de veure que la situació ja és que no es pot més. Vull dir, ja ha arribat al seu límit a nivell emocional i a nivell de realització personal, no? Ara mateix les persones ens pregunten molt, no? Fins quan estarem aquí, quina serà la següent passa, quan s'obriran les fronteres, i la situació és d'incertesa i desesperació total. Vale, doncs diu, una, dues i tres. No bordes, no bordes, human life has no bordes, no bordes, no bordes, human life. S'obren les fronteres, però la gent ha de seguir jugant-se la vida, ja sigui al mar Egeu o sigui creuen la frontera de Macedònia, quan Macedònia està actuant com està actuant, no és una solució, no? Llavors, sí que hi havia altres coses, entre cometes, més petites que s'exigien, com que jutgi per un tribunal de drets humans a Macedònia pel dia dels gasos lacrimògens, a Grècia per transportar refugiades en brides, i un seguit de situacions que s'han anat donant, que són vulneracions dels drets humans d'una manera escandalosa i que ningú està fent res, no? I d'altra banda, ja per últim, sí que hi ha una exigència concreta a l'Estat espanyol perquè respongui les demandes d'asil. Hi ha poques refugiades, és cert, que volen venir a l'Estat espanyol perquè saben que la situació econòmica no és la ideal, però tot i així sí que n'hi ha que ho han demanat i no se'ls ha donat resposta. Per tant, concretament a l'Estat espanyol, que respongui aquestes demandes i que s'acullin les persones que pertoquen a l'Estat espanyol i no les 18 que hi ha fins ara, que és un tema ja vergonyós. Frontera, esto no le molesta lo más mínimo, no hemos hablado. Es una vergüenza de una Europa que deja en el barro a personas meses y meses sin comer ni asistir. Barcelona, a nivell de moviments socials, no ha posat al centre de la lluita el tema dels refugiats, i sí que creiem que d'una manera o altra cal coordinar espais i coordinar forces per seguir protestant contra això i sobretot fent sensibilització a la ciutadania, en tant que el que et deia, no és una crisi humanitària, sinó que és un tema de voluntat política. Amb alguns parlàvem, on anem a protestar? Doncs no ho teníem clar, perquè està tan amunt la decisió sobre el que està passant, la decisió de la Unió Europea de tancar fronteres, que la gent mori al mar Egeu o al Mediterrani, no? És una cosa tan amunt que arriba un moment que no saps on anar, no? Jo crec fermament que Barcelona s'hi pogués acollir aquestes persones. Fins i tot crec que el govern català també podria acabar fent, però clar, la competència de fronteres és estatal i per tant cal una desobediència molt gran i molt fins i tot entre cometes perillosa al govern estatal per portar aquestes persones. I com que aquestes persones només poden fer la demanda d'asil si és aquí
i no la poden fer des d'allà, és com un peix que es mossega la cua, que les persones no poden arribar, no poden arribar per mar a l'estat espanyol des de Grècia, és evident, i per terra tampoc, perquè Macedònia ha tancat. 4.500 persones toquen al Principat de Catalunya, no hi ha les eines legals per portar-les fins aquí. Per tant, queda una mica tot coix, no? Perquè no... ara mateix no es pot fer. Jo crec que la desobediència juga un paper clau en tot aquest tema. Primer, a nivell de discurs, perquè se'ns ha venut una moto, ja sigui des dels mitjans de comunicació, des dels governs, de la situació, no? I trencar amb aquest discurs, i trencar amb que no és un tema de passar gana, sinó que és un tema polític i de trencar fronteres, ja és bàsicament desobeir. D'altra banda, sí que es podria exigir al govern català que desobeís l'estat espanyol i que acollís aquestes persones. Com? Seria anar a buscar aquestes persones i portar-les aquí. És evident que la desobediència és d'un grau molt alt, que podria implicar fins i tot penes de presó per tràfic il·legal de persones, però bueno, seria un punt de dir-li a l'estat espanyol que no, que no seguim les seves lleis racistes, que seguirem acollint aquestes persones, sigui com sigui. No? Des dels camps també es viu desobediència, volen que aquestes persones vagin a camps militars i la gent no hi està anant, no? És un altre punt de desobediència. Volen que anem allà a repartir plàtans com si aquesta gent fossin micos de fira, tampoc ho estem fent, estem intentant construir espais amb aquesta gent, reunint-nos amb assemblees o amb espais de debat amb ells i que siguin, perquè siguin part activa d'aquesta massacre, i per tant torna a ser un altre punt de desobediència, torna a ser clau la desobediència, però demanar-li l'estat al govern català ja és una passa més. El meu fill de campanya, l'Ivan,